Ja s'estan estudiant les primeres mesures que s'aprendran si hi ha un canvi de govern, perquè precisament surtin en el carrer aquestes 30.000 vivendes que estan buides. Candidat a la batllia de Palma, Jaume Martínez, molt bon dia. Jaume Martínez, bon dia. El tenim en línia? Ara sí, ara me diuen que sí. Jaume Martínez, bon dia. Sí. Molt bon dia. Ara sí, no te sentia, ara ja te sentim perfectament. Jaume Martínez, candidat en el Partit Popular a la batllia de Palma, bon dia primer de tot, com ho duim, bona iniciativa, 30.000 vivendes buides vos comuniquen. Sí, jo crec que és un, a part del problema estructural del tema de la vivenda, aquest és un dels punts importants per haver de resoldre i per haver de posar-ho sobre la taula i veure quina estratègia per resoldre aquest tema i per potenciar i incentivar al màxim de posar aquesta vivenda al mercat, poden fer. Ja heu pres les primeres determinacions, ara està llegint la nota de premsa. Si vosaltres entrau a governar, teniu clar què podreu fer perquè els particulars, sense intervenir-los, puguin treure aquesta vivenda en el mercat. Claro, és que jo crec que se tracta d'això, no de posar-los preus màxims de lloguer, no de prohibir segons quines coses, sinó d'incentivar de quina manera poden estar en el mercat. I una de les principals és la seguretat jurídica. És a dir, si un propietari posa en el mercat de lloguer una vivenda, doncs no pot ser que per impagaments doncs estigui 6 o 8 mesos amb aquella vivenda tancada perquè no li paguen el lloguer, o quan se despedeix o en quin tipus de lloguer té, li deixa destrossada una vivenda a la qual s'ha de fer tornar a fer una inversió important per falta de seguretat jurídica en aquest cas. Per tant, això és un dels principals temes. És vera que estan cerrant de normativa que supera l'àmbit local, però en la coordinació de totes les administracions s'ha de fer. I després, per una altra banda, veure des de l'Ajuntament quins temes se poden posar per ajudar en això. És a dir, i el principal és informació. I el principal és que hi hagi una oficina d'informació municipal en tema de lloguer, tant turístic com de llarga durada, per veure de quina manera pues, la gent posa aquesta vivenda en el mercat i fer incentius. És a dir, incentius de veure com bonificant segons quins impostos en aquelles persones que aposten per posar vivenda de lloguer de llarga durada i, a més, pues, inclús a preus assequibles. No? Jo crec que és un tema de posar una sèrie de mesures damunt la taula per incentivar i a veure que s'ha de fer vivenda nova, però també s'ha de posar en el mercat la vivenda existent, que està buida. Mira, ara mateix Jaume ens escriu un oient en el 608-171-951, diu, bon dia Miquel Àngel, bon programa. Jaume, podria fer-te una pregunta? Diu, quan xerra de seguretat jurídica, l'Ajuntament podria posar, per un poc estic traduint de mallorquí, de castellà en mallorquí, podria poner abogado en caso de ser necessari. O si podríeu posar abollat en des que és necessari. No és això que te refereixes tu. Bueno, per una banda, normativa, que pugui, vull dir, donar aquesta seguretat en els que posa vivenda de lloguer de llarga durada. I segona, pues, es parlarà de l'habitatge, per exemple, que entre altres coses pues, se dedica a desenvolupar vivenda o posar vivenda de lloguer social en el mercat, que amplís les seves competències i que sigui una oficina d'informació municipal i de recolzament jurídic en aquell lloguers que posen vivenda assequible en el mercat. És a dir, jo crec que al final és feina de totes les administracions, un pla de vivenda i resoldre els problemes de la vivenda no només de l'àmbit municipal, sinó allà de Mèrit Navarra Provenç ho tenim claríssim i ha fet feina i té preparat una llei de vivenda que va amb aquesta línia i totalment de recolzament també en els ajuntaments. És que jo ara està fent... Bueno, primer de tot, aquest anunci és important, una oficina dirigida a informar en el llogador i en el llogater de les gestions des de l'administració que se puguin fer. Suposo que també l'agilitat serà una passa primordial a de tenir en compte per part del Partit Popular si governeu, no? És que això és bàsic, és a dir, si no tenim al final un departament d'urbanisme, un departament de tramitació de llicències que sigui realment un servei públic i no només una fiscalització, que també ho ha de ser, però no només això, sinó un servei públic, no podem anar enlloc. Jo crec que és un tema de tocar diverses tecles
i apostar per aquesta agilitat administrativa, per aquesta seguretat jurídica, i després, pues, dins, tenim també pensat un tema de rehabilitació integral de barris que estan més degradats, que a més tenen molta vivenda també tancada, perquè no estan en unes condicions d'habitabilitat suficients, pues, veure aquestes apostes a nivell de l'administració per rehabilitar aquests barris, això generarà inversió també en aquests edificis que potser tenen vivendes pues, buides, i al final pues, jo crec que ha de ser una feina conjunta entre el sector públic i el sector privat. Jaume, te veus amb coratge si entres a governar l'Ajuntament de Palma com a balla de dir X dies haurem posat en marxa tot això? Vull dir, sé que no està fàcil, sé que és una pregunta un tant incòmoda, però t'atreveixes? Bé, jo crec que aquí és una cosa important. Des del primer dia ens hem de posar a fer feina per tenir-lo antes possible resolts els grans problemes dels palmesans. I què sabeu? Una cosa. I aquesta és la primera, és la primordial, totalment. I per una altra cosa, ho hem de fer planificadament. És a dir, no se pot arribar a tot i, de cop, i per tant s'ha de fer una planificació i s'ha de veure a curt plaç a on podem arribar. Hi ha coses que se poden fer ràpidament, i més si tenim doncs, una presidenta com Marga Provenç, que té clar que en vivenda s'ha d'apostar urgent per solucions, i després veure a mig llarg plaç també com no ens trobam d'aquí 8, 10 o 15 anys una altra vegada amb la mateixa situació que d'urgència en tema de vivenda com és ara. Jaume Martínez, moltíssimes gràcies. Gràcies per emportar-nos també aquestes dades oficials que ja se sabien, però ara ja estan confirmadíssimes. 30.000 habitatges, que si això feint els comptes de saber, ho multipliquem no per 5 ni per 5, sinó per 3, vinga, per 3 persones per habitatge, serien 90.000 persones a Palma que s'haurien beneficiades de que aquestes 30.000 vivendes sortissin en el mercat. Incentiu fiscal, això vol dir baixar impostos per animar en els llogadors que posin un lloguer digne, a un preu normal, amb uns beneficis, i això els animaria a treure agilització i oficina d'informació en el llogador i en el llogater. Molt bona data, la que m'ha donat Jaume. Ojalà en prenguessin mostra i mal i altres partits i altres governants, que encara els queden 82 dies en estar en el seu càrrec de responsabilitat.